Soc Anna Maria Torrent Badia. Vaig néixer el 14 de març de 1944. Quan va morir en Franco, el dictador, el MNN, doncs tenia 31 anys. Vaig participar en el moviment estudiantil relacionat amb el Sindicat Democràtic d'Estudiants i contra el Sindicat Únic, que era el seu. Em van detenir una vegada. Em van detenir precisament quan hi havia una assemblea d'aquest sindicat democràtic i el degà de la Facultat de Lletres, de Filosofia i Lletres, va fer entrar la policia. Aleshores, els estudiants van sortir tothom en tropel perquè anaven pagant i vam anar cap al Passeig de Gràcia i em van detenir allà. Vaig estar al calabós de la Via Laietana. Només me'n recordo dels calabossos, però no me'n recordo que m'haguessin entrevistat. Una nit només al calabós. L'endemà es van portar al jutjat de guàrdia, el número 3. I a continuació es van portar a la Trinitat, a la presó de la Trinitat. Allà, això era el dia de la manifestació, ens van agafar per la manifestació que van considerar que era il·legal. I aquest dia era el 27 d'abril de 1966. I vaig estar a la presó fins al 17 de maig del mateix any. Després vam anar a parar al TOP i el judici va ser el 9 de novembre del mateix any, 1966. Em van condemnar a un mes i un dia d'arrest major. Aquesta va ser la sentència. Per manifestació no autoritzada i per haver injuriat a la policia. Per haver cridat, deia allò que havien cridat, sinvergüenzas, gamberros i assassinos. I ja està. També van dir que havíem tirat pedres, però jo no en havia tirat cap. Sí, en total vaig estar uns 17 dies a la presó, hauria de comptar. Del 28 d'abril, clar, va ser l'endemà, fins al 17 de maig.